la joventut és una aliada a l'hora de llançar-te a la piscina sense pensar massa en les conseqüències, no? Una virtut que perdem amb els anys, jo crec que és una cosa que s'hauria d'intentar mantenir, aquest punt temerari, aquesta mica de desobediència, inclús això m'atreveixo a dir-ho en temps de pandèmia, no? Que penso que era l'artista Antoni Llena que en una entrevista deia no fa gaire que avui en dia és una qüestió de responsabilitat ser una mica irresponsable, no? I home, ho subscric plenament.